Vale, de què se tractarà això? Mira, vine. Mira, vine. Molt bé. Avui farem una bufada, el més aviat possible. D'acord? Tothom, la seva mà dreta per davall la cara. I la seva mà esquerda li agafant la mà de davant. Molt bé. Se tractarà. Ei, les cames ben aixecades. Molt bé. Per darrere de tot, s'ajudarà, se morirà les mans, i tots els altres han de passar per damunt. Enrere. El més aviat possible, quan ja m'hagi passat tots, m'aixec i m'enganx. I a darrere, se fota. Així, a tope, hem d'arribar a l'altre temporada. D'acord? Guanyarà el primer que arribi. No pot. Vale. Mam, és igual, són iguals, sí. Val, perfecte. A un de tots,